per part de Compromís. Sí. En un dia com avui, on recordem l'alliberament del camp de concentració d'Auschwitz, cal que continuem treballant per la recerca d'una construcció d'una memòria col·lectiva que superi els papers de vencedors i vençuts. I és per això que aquesta moció del PSOE l'anem a votar a favor, però volem fer una primera reflexió, i és que s'ha d'entendre, s'hauria de votar i posar en pràctica com si fos institucional. És a dir, pensem que va més enllà dels partits polítics i que hauria d'eixir per unanimitat. Volem fer un repàs d'antecedents. Com així explica l'exposició de motius de la pròpia proposta, ja sabem que la fi de la Guerra Civil fou en abril del 39 i els afusellats que es troben a la fossa comuna de Paterna fou en gener del 40 i posteriorment la resta de víctimes de la repressió. També s'ha anomenat la llei de les Corts Valencianes de Memòria Democràtica 14/2017 i els requeriments de la ONU que insta el govern espanyol en febrer de 2014 i agost de 2015 per a emparar a les víctimes franquistes. Però volem contextualitzar encara més per completar la qüestió, i és que si tirem un poc més enrere, la ONU en desembre del 46, en la resolució 39, condena a la dictadura de Franco com un règim de caràcter feixista establit en gran part gràcies a l'ajuda de Hitler i Mussolini. També volem tirar un poc més endavant a la resolució de Nacions Unides de 2005, la 60/147, en la qual s'especifiquen els principis i directrius sobre el dret de les víctimes que han sigut víctimes per violació dels seus drets humans a interposar recursos i obtindre reparacions. I ahir volem destacar una primera reflexió, que és una reparació. Una reparació plena i efectiva es pot donar de les formes següents, amb restitució, indemnització, rehabilitació, satisfacció i garanties de no repetició. Opinem que en aquesta proposta queda clarament recollides el que seria el principi número 15, que és que una reparació adequada i efectiva i ràpida té com a finalitat promoure la justícia posant remei a les violacions manifestes de les normes internacionals de drets humans o les violacions greus del dret internacional humanitari. La reparació ha de ser proporcional a la gravetat de les violacions i el dany sofrit. Està clar que molt del dany sofrit i de la violació patida no se va poder compensar, però sí almenys una, que és la que més està en la nostra mà com a corporació municipal, que és la satisfacció, que és el principi 22, que és incloure bàsicament mesures com pugui ser la verificació dels drets i la revelació pública i completa de la veritat. És a dir, com bé es deia en l'exposició de motius, posar en coneixement del públic aquests successos tan lamentables. També la recerca de les persones desaparegudes per identificar-les i tornar a inhumar-les o donar-li una sepultura conforme la família i els costums de cadascú, que és allò que s'està treballant des de fa molt de temps a les fosses comunes, per exemple, de Paterna. I les commemoracions i homenatges a les víctimes, que és allò que com a corporació municipal s'està proposant i és allò que hauríem de votar favorablement, perquè al final, si volem avançar, necessitem votar a favor qüestions com aquestes, perquè volem una societat més justa, més democràtica, que reforça els valors de la convivència i dels drets humans. I, per tant, opinem que és una bona proposta i que anem a votar-la a favor. Això sí, fer una última reflexió, i és que aquest homenatge no pot ser l'únic acte per part de l'Ajuntament, perquè pensem que cap a aquestes persones aquesta reflexió, aquest treball de memòria històrica queda un poquet incomplet sempre i quan no es retiren els vestigis franquistes del municipi, com pugui ser el panell ceràmic de la façana de l'església. Per tant, encoratgem al govern, a l'equip de govern, que el més pront possible pugui posar en marxa les mesures de retirada dels vestigis, com així està aprovat en el ple, per a completar el que és la rehabilitació i la recuperació d'aquestes memòries històriques i d'aquestes persones víctimes del franquisme.